Molt bé, moltes gràcies, presidenta. Vox, en aquest cas, ens demana potenciar l'ús de la ramaderia extensiva per la prevenció d'incendis i m'ha semblat molt significatiu, de fet ja s'ha fet l'acudit, però jo no puc estar de fer-lo també, que és llegir en la literalitat de la proposta de resolució que vostès diuen que, retradueixo, perquè evidentment està en castellà, tal fet és un llastre més per a aquest sector tan abnegat com estratègic i de tant pes com en la regió de Múrcia. I més endavant es posicionen també sobre el Pla Infomur, que és el Pla de Protecció Civil d'Emergència per Incendios Forestales en la regió de Múrcia. Home, jo crec que se'ls nota molt les poques ganes de treballar i si el que volen és aprofitar propostes de resolució que vostès fan per les Espanyes i portar-les aquí a Catalunya i fer-les servir, almenys tinguin la intel·ligència de poder-hi adaptar els topònims. En qualsevol cas, anant al fons de la qüestió, és evident que la ramaderia té una funció importantíssima en la gestió forestal, tant des de les pastures de muntanya com des dels boscos comestibles que ja hi ha qui comença a treballar en zones del Prepirineu i passant per l'adevesament i la neteja de sotabosc en els nostres forests mediterranis. Nosaltres pensem que cal seguir fent encara molta pedagogia per fer entendre a tothom que deixar el creixement simplement espontani de la massa forestal no és l'actitud més ecològica, però no ho és des d'un punt de vista d'antiincendis, però tampoc des d'un punt de vista de biodiversitat i ambiental. El bosc cal actuar amb coneixement de causa tècnic, però cal actuar. I a més això llavors ens aporta poder lluitar eficaçment contra el despoblament, llocs de treball, biomassa, mitigació de les plagues de fauna salvatge, etc. I la mateixa Fundació Selvens, que treballa de manera excel·lent per la preservació dels boscos madurs, fixem-nos que diu que l'objectiu 2030 a Catalunya hauria de ser de deixar identificats i intocats i preservar només un 5% de la nostra massa forestal. I en tot aquest context, efectivament, la pastura amb ramats juga un paper fonamental d'equilibri ambiental i per poder trencar aquesta excessiva continuïtat de combustible forestal, aquesta continuïtat horitzontal que s'ha provocat per l'abandonament agrari i forestal al llarg dels anys, juntament, òbviament, amb els mosaics agroforestals que el que fan és combinar aquests espais de bosc, de bosquines, zones humides, conreus, pastures, etc. Però tot plegat, nosaltres reclamem que es faci amb realisme, perquè qualsevol ramader que tingui bosc sap que no és simplement deixar anar el bestiar allà, sinó que cal sempre una primera actuació mecànica, amb maquinària, per després sí, amb el bestiar, i normalment primer les cabres i després l'oví, el vacú i l'equí, poden fer un manteniment d'aquest sotabosc de manera eficaç. A Catalunya, en aquest sentit, a mi m'agradaria avui aprofitar per destacar el que s'està fent des de l'Associació de Propietaris Forestals Berguedà Verd, en col·laboració amb la Diputació de Barcelona, que precisament el que fan, i ja estan gestionant més de 13.000 hectàrees, el que fan, deia, és fer una primera mesura de xoc, d'actuació maquinària de neteja en el bosc i després gestionar el manteniment en pastura de bestiar. Nosaltres entenem que aquest és el model. També destacar, per exemple, la iniciativa de Ramats de Foc, que és un segell que el que fa és valoritzar tant la feina com els productes dels ramaders que gestionen masses forestals fent-hi pasturar el seu bestiar, i aquí demanem que la Generalitat, hi ha un punt en què hi podria ajudar moltíssim el Departament d'Agricultura, que és en facilitar la burocràcia dels trasllats, de les guies de trasllat de vida dels animals des d'una parcel·la a una altra parcel·la o bé de la parcel·la de pastura, de ramats de foc on siguin, de nou cap a la granja. I també, en aquesta mateixa línia, l'octubre passat, i se n'ha fet esment, el Departament d'Acció Climàtica va anunciar que impulsaria contractes per a ramats que pasturin amb finalitats tant de prevenció d'incendis com de biodiversitat. Nosaltres ens hi posicionem a favor, creiem que és una bona iniciativa. Esperem que ho sàpiguen gestionar amb eficàcia i amb sentit comú, posant-hi els mitjans físics, abeuradors, mànegues de maneig de bestiar, etc., i els mitjans humans, que passa sobretot per fer unes formacions en majúscules de l'ofici de pastor, si s'hi posen aquests mitjans i es fa de la mà de la gent del territori, de la gent del sector, entenem que pot anar bé. Si no, malament rai, en qualsevol cas nosaltres hi serem a sobre perquè es porti adequadament aquest tema. Per tant, nosaltres endavant, tal com demanava la proposta de resolució, amb el paper del bestiar de pastura en la prevenció d'incendis,
però, i això ja ho saben, els senyors de Vox, doncs hi votarem que no perquè ho signa Vox. De fet, en aquest cas, ho signa Vox de la regió de Múrcia. Gràcies.